per donar els agraïments oportuns. Primer de tot, a la Montse i tot el col·lectiu d'artistes a cel obert, perquè és el cinquè any que venen a fer aquesta col·lectiva en el Museu de la Terrissa, de Quart, i per nosaltres això és un gran goig. Personalment crec que cada any el nivell ha anat pujant i aquest any també com una vegada més ha quedat una exposició extraordinària. I gràcies a tots vosaltres per estar aquí en aquests moments. I el que sí que també volia dir és que vull fer una pausa, que tinc ganes d'estar un any sense tot aquest moviment de feina.